patit una miqueta del foc aer, és a dir, a última hora del marxetat, quan tot ja es desenrolla dalt en l'aire i no en terra, semblava que anava una miqueta fluixeta, però ja les últimes han canviat un poquet l'ambient i esperem ja que d'avui endavant se puga veure una marxeta en totes les seues conseqüències. Si vull disparar Tomàs, demà disparar el Traca, per exemple, que també és un dels pirotècnics que més desperten expectació a l'hora de la marxeta. No sé si podem veure ara una panoràmica de la plaça de l'Ajuntament i el nostre realitzador Lluís Rivera. Ja veuen vostès com està de gent i de públic la plaça, poqueta a poqueta anar congregant-se, pareix mentira, en qüestió d'un quart d'hora s'omple pràcticament de gom a gom tota la plaça de l'Ajuntament per a presenciar una marxeta que no deu de tardar molt en donar l'ordre a algú. No sé qui serà, també m'havien dit que podia ser que fora el mateix alcalde de Benicarló el que donar l'ordre als cubeters, a la pirotècnia Tomàs, per a disparar la mascleta. Molt poc de temps, per tant, per a que això siga efectiu. Esperem per a nosaltres escoltar qui té que donar l'avís al pirotècnic per a que dispari la mascleta. Normalment ho fa la fallera major, la fallera major infantil. Si es troben així al balcó de l'Ajuntament, o les xiquetes o senyoretes de la Cort d'Honor, però avui, com estan a Castelló, no poden fer-ho. Ja la gent m'empen a xular una miqueta. No està massa clar, diuen que ja són les 2 en punt, ja són o m'emprèn, sempre ocorrir més o menys el mateix, que quan se fa l'hora oportuna, però hi ha que esperar que si hi ha el balcó d'Ajuntament encara no han sonat els... Ahí tenen el rellonge de l'Ajuntament, encara no són les 2 en punt. I fins que no siguin les 2 en punt a este balcó d'Ajuntament, la marxeta no és efectiva, o no és l'hora exacta de que la marxeta es dispare. Ja molt poquets instants resten. Les mirades totes estan centrades a este balcó de l'Ajuntament, com hem dit, 109 quilos de pólvora. Se van a cremar en aproximadament 7 minuts, com us han dit que té de duració, esta masqueta. Senyor pirotècnic, pot disparar la masqueta. S'ha donat l'ordre. I primer tro d'avís, vegen, admiren i comproven. Masqueta del dia 11 del 96, el Xixi Faller, a Canal 9 en directe.